La censura és un concepte que, tot i sonar desfasat fins fa poc, encara continua molt present avui en dia. El meu projecte integrat parteix de la proposta de l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona per dissenyar la imatge corporativa d'un hipotètic museu de la censura. En aquest espai s'exposaria de manera permanent la mostra artística Línies Vermelles, que reuneix més de 60 obres sotmeses alguna vegada sota conductes censuradores. En general, el projecte juga amb els conceptes antagònics de censura i llibertat d'expressió. Per traslladar aquestes idees abstractes a un pla visual, s'han agafat com a referent els arxius classificats, tot element censurat té un expedient, i els fanzins de protesta, espais on es pot parlar de qualsevol tema sense tabús. Sobre el paper, això s'ha traduït a dissenyar un conjunt d'elements que funcionen com a censuradors i un conjunt d'elements que funcionen com a alliberats. Mentre els elements censuradors tenen composicions molt estàtiques i destaquen per la utilització de tinta negra, els elements alliberats tenen composicions molt dinàmiques i destaquen les tonalitats magenta i groga. No obstant, també s'han establert un conjunt de signes bàsics de la identitat per unir tots els sistemes gràfics, on destaca un encunyat que sorgeix de la marca i l'aplicació tipogràfica del mot de censurat, que també funciona com a claim de la institució. El projecte compta amb un ampli grup de sistemes gràfics funcionals, però d'entre tots ells es desmarquen la campanya publicitària, on moltes peces són reutilitzables com a carpetes, i la revista trimestral del museu, que és la peça que més llibertat té per jugar amb la retícula, aproximant-se als fanzins experimentals dels anys 80. Amb tot això, sumat a una marca senzilla, adaptable i versàtil, assolim els objectius marcats pel projecte: visibilitzar les obres censurades, transmetre els conceptes llibertat d'expressió i censura i aconseguir un disseny trencador i contemporani.